Bé, bona tarda. Agrair a les companyes de la premsa que esteu seguint la roda de premsa. Com a últim col·lectiu a intervenir, doncs, com ha dit també la companya anterior, poc puc afegir el que ja ha comentat l'Eli en nom de la PIC. Primer que res, nosaltres, com a interines del Servei d'Ocupació de Catalunya, volem fer un agraïment a la CUP perquè entenem que avança un treball en aquest Parlament que era absolutament necessari, que és imprescindible i que la conjuntura que estem vivint amb aquesta crisi sanitària el fa un treball de primer ordre, de primera importància. Aquest Parlament no pot desobeir, no pot mirar cap a una altra banda i no pot deixar passar un dia més sense regular la situació de les treballadores interines que fa molts anys que prestem els nostres treballs, treballs estructurals a les administracions, treballadores públiques que ens creiem els serveis públics i que volem prestar doncs aquests serveis de la millor manera possible. Nosaltres entenem que aquesta proposta de llei és, com també han dit les companyes, una solució ràpida, legal i sobretot digna per a les treballadores que fa molts anys que no tenim els mateixos drets que els nostres companys realitzant els mateixos treballs que ells. En el cas del Servei d'Ocupació de Catalunya, seguint una mica la mitjana de la resta de departaments de la Generalitat, som més de 30% d'interines de llarga durada, que portem una mitjana de 10 anys, 12 anys, en algun cas 20 anys. Hi ha companyes que són interines des de la mateixa creació del Servei d'Ocupació de Catalunya, un 70% dones, una dada a la qual també s'ha referit la nostra companya de la PIC, un organisme, el SOC, que ha de vetllar, ha de dur a terme una política orientada a la plena ocupació, una política orientada a l'ocupació estable, diuen, i de qualitat. Doncs és més encara, en tot cas, diguéssim, desconcertant que aquest organisme que ha de vetllar per aquesta ocupació estable i de qualitat mantingui un percentatge tan alt de la seva plantilla en absoluta precarietat pel que es deu a la temporalitat i pel que es deu a la capacitat de gaudir dels mateixos drets dels companys que estan fent la nostra mateixa feina. Entenem que aquesta proposta de llei que aporta aquesta solució, que entenem que és legal, que és digna als anys de temporalitat i que ens equipara amb drets i deures amb els funcionaris de carrera, té un missatge molt senzill d'entendre, que no envaeix competències i que en cas de que les envaeixi és un missatge absolutament just. Mateix treball, mateix salari, mateixos drets, mateixos deures. Nosaltres fa anys que prestem serveis a les administracions públiques, molts anys en els quals no hem tingut ni la possibilitat de presentar-nos a cap oposició per a, en teoria, regularitzar la nostra situació per la via que només ara mateix veuen les administracions que són les oposicions. Dir que aquesta proposta de solució que la CUP presenta i que té el suport d'altres grups és una solució a la vista de la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i és una solució aquesta que d'alguna manera sí que invalida el que no és una solució. I no és una solució l'acord amb el qual Comissions Obreres i UGT va arribar amb el govern ja fa molts mesos. Un acord anterior a la publicació de la sentència i que, per tant, està absolutament desfasat. Està desfasat temporalment perquè han hagut pronunciaments judicials posteriors i està desfasat perquè la pròpia realitat de la crisi que estem vivint a nivell sanitari, que sacseja tots els serveis públics, ens està reclamant precisament serveis públics més forts, ens està reclamant precisament treballadores i treballadors més estables per a poder fer front a tot el que ve. Dir, d'altra banda, en el mateix sentit que ha dit la meva companya, que el que més ens sobta és que aquesta mesura no costa un euro més als pressupostos públics d'aplicar. No costa un euro més estabilitzar-nos i que totes siguem treballadores amb els mateixos drets i deures que els funcionaris de carrera. No costa un euro més que nosaltres passem de ser temporals a ser fixes i que, per tant, no se'ns pugui acomiadar sense indemnització. El que sí que costarà un euro més és si realment aquest Parlament i, per tant, el govern no pren les determinacions per a que nosaltres esdevinguem estables. I costarà un euro més perquè ja s'estan, diguéssim, apuntant en aquestes resolucions de tall internacional, però també en les judicials a l'Estat espanyol, aquesta obligació d'indemnitzar
el frau de llei que estan cometent les administracions al tenir-nos eternament en temporals. Nosaltres no volem viure eternament la temporalitat perquè entenem que les treballadores dels serveis públics ni cap altra treballadora ha de tenir un treball precari. Entenem que aquest malbaratament de recursos públics que pot suposar que se'ns paguin altres indemnitzacions per acomiadar-nos és un malbaratament de recursos públics que no desitgem, perquè el que desitgem és mantenir els nostres llocs de treball, llocs de treball amb els quals hem estat molts anys i que entenem, diguéssim, que representen la nostra visió dels serveis públics, uns serveis públics que volem forts i que volem estables. I per tant, i per acabar, aquest Parlament i els grups polítics que hi participen, li demanem que actuï ja, que no deixi passar un dia més per a proposar una solució sobre la taula, que ja la té amb aquesta proposta de llei, i que sobretot que no esperin actuar a cop de pèrdua de sentències, perquè les resolucions judicials, com ha estat el cas d'un treballador interí a Alacant, s'aniran produint, i això no només ens perjudica a nosaltres com a treballadores interines, sinó que perjudica a tota la societat, perquè suposa, com hem dit, un malbaratament de recursos públics. Finalment, és un moment molt complex, és cert, perquè no hem viscut segurament com ara una crisi que ha posat en primer pla la tasca absolutament imprescindible dels serveis públics, des dels sanitaris fins a les treballadores de les residències, passant per qualsevol altra treballadora pública. D'aquesta gestió, d'aquesta crisi, demanem una cosa absolutament imprescindible: estabilitat i dignitat per a les treballadores que fem front, que estem donant la cara i que en principi ho estem fent, no només per vocació de servei, sinó perquè reclamem una solució justa, digna i estable, que és la nostra fixesa. Gràcies. Doncs, si hi ha alguna pregunta, si no hi ha cap pregunta o aclariment, ho deixaríem aquí? Doncs ho deixem aquí. Gràcies.